El poble de l'Os és un pont de factura romànica al poble de l'Os, el terme municipal de l'Alt Àneu, a la comarca del Pallars Sobirà. És un pont de pedra d'una sola arcada, de factura romànica. El riu Noguera Pallaresa, el seu pas per a l'Os i Isil, dona lloc a ambients i paratges de gran valor, on l'activitat humana es troba present arreu. Els ponts d'ambdues poblacions són elements patrimonials de gran valor que se sumen al cabdal romànic de la vall. A l'Os o a l'Os d'Àneu és un nucli de població pertanyent a l'entitat municipal descentralitzada d'Isil i a l'Os. Ubicat a la zona més septentrional del terme municipal de l'Alt Àneu, està situat a 1.268,6 metres sobre el nivell del mar, a la dreta de la Noguera Pallaresa. El seu origen és medieval, car ja es troba mencionat a l'acte de consagració de la catedral d'Urgell, datada l'any 839, però de cronologia molt discutida. En època medieval, el poble de l'Os era dividit en dos nuclis, a l'Os Sobirà i a l'Os Jussà. Aquest últim és el poble actual. Fou un municipi independent fins al 1846, data en la qual s'uní a Isil, juntament amb el poble d'Àrreu. Des de l'any 1999 forma l'entitat municipal descentralitzada d'Isil i a l'Os, conjuntament amb Isil. En quant al seu patrimoni, cal destacar l'església d'origen romànic de Sant Llízer, la qual és documentada l'any 1090. A l'edat moderna, el fogatge del 1553, a l'Os declara 11 focs laics i 3 d'eclesiàstics, uns 70 habitants. I a l'edat contemporània, és una localitat amb ajuntament, situada a la vall d'Àneu, a la dreta de la Noguera Pallaresa. És un lloc batut pels vents del nord i del sud, amb un clima bastant sa, però a causa del fred extrem s'hi produeixen pulmonies i refredats amb febres. Té en aquest moment 24 cases, escola de primeres lletres, a la qual assisteixen 30 nens, i l'església parroquial de Sant Llízer, servida per un rector de provisió diocesana i 4 beneficiats. Hi ha fonts a l'entorn d'aigües molt primes. El territori és de qualitat inferior al conreu. Al voltant és tot cobert de muntanyes amb boscos de pins i avets, d'on s'extreu fusta per llenya i pastures excel·lents. S'hi produïa sègol, patates i fenc, i s'hi criava bestiar vacum, de llana, mules, cavalls i porcs. Hi havia caça de llebres, perdius i isards, i pesca de moltes i bones truites. Compta amb 134 veïns. Un fet molt curiós és que hi ha cases abandonades i en semiruïna, que està tot molt malmès, però l'antena de televisió està intacta. Serà la nova tecnologia? Són molt característiques les cases antigues amb portes i balcons de fusta. La serradora de l'Os d'Isil ens introdueix en el món de la fusta, quan aquesta era matèria prima insubstituïble i il·lustra el procés que se seguia des de que es tallava el bosc fins que era transformada en taules per la construcció. L'explotació forestal i l'aprofitament del bosc és un dels complements econòmics més rellevants d'aquestes valls pallareses i una de les formes de vida més característiques del Pirineu. La Casa del Tort és una casa amb elements. Va ser la casa pairal de la poderosa família Arnalot fins a mitjans del segle XX. Mansió de considerables dimensions, integrada per diversos cossos, formant els dos principals una espècie de L
i constituïts per planta baixa i dos pisos alts, a més d'un tercer pis de cap de casa, sota la inclinada coberta de pissarra a quatre vessants. En el braç llarg de la L, a la façana est, a la planta baixa, s'obre la porta principal i finestres balconeres o balcons en els dos pisos alts. A l'altra ala ocupen les dues plantes altes galeries vidreades orientades a migdia i a peu pla s'obren dos portals, un de gran a l'estable i un de petit i amb un ull de bou, el que comunica amb la capella. Sant Llízar de l'Os és una església romànica. La major part de l'església actual és de factura barroca, però conserva alguns elements de l'obra romànica. El campanar és posterior a la factura del temple actual. És de torre, amb coberta piramidal molt afilada. El més notable és la portalada, situada a la façana de migdia, que compta amb una rica ornamentació. El portal, de finals del segle XII, és molt semblant al de la propera església de Sant Joan d'Isil. Presenta tres arquivoltes sobre columnes llises i envoltades per un guardapols. L'arquivolta central està ornada amb rosetes encerclades que alternen amb unes peces cilíndriques. A banda i banda, per sobre la porta, hi ha esculpida una parella de figures humanes agafades pel braç. Segurament eren làpides de la mateixa època, però incrustades més tard. Els capitells representen rostres humans que evoquen la crítica dels vicis, a més d'animals. La porta és d'una dimensió considerable, decorada amb tatxes de ferro forjat. Amb un gran forrellat de forja que ferma l'entrada al temple. Amb nac es guarda un frontal d'altar de fusta policromada de principis de segle XIII, que es creu que procedia d'aquesta església. Actualment és un edifici d'època moderna, però encara conserva una vella portalada romànica, decorada amb arquivoltes i dos relleus encastats a la façana.